Traiem-li els colors a la campanya. La senyora Mayol diu que Convergència ara veuen les coses negres. Potser sí, però vermell, pomes a banda, el senyor Trias, ajudant del senyor Mas, és capaç de captar un altre color, el de la zona verda, que ara troba estupenda. El senyor Portabella continua apropiant-se del groc i del vermell, això sí, amb 4 barres, i el senyor Fernández Díaz continua apropiant-se del gris, com els grisos de fa 30 anys. I és que resulta que els del PP volen convertir Barcelona en una ciutat policial. Sí. Polis de guarderia, videocàmeres fins i tot als urinaris, milers de nous agents i detencions preventives. O és que el model de Harry el Sucio ja està una mica passat de moda i ara toca fer jocs de mans tipus Tom Cruise a Minority Report? Què li he fet jo? El senyor Trias li ha picat l'ullet i ha dit que està disposat a pactar amb tothom. Nosaltres ja comencem a pensar que aquests dos ja veuen una vida junts de color de rosa. Des de l'oposició, és clar. Fernández, Trias, que bé que quedarà la bústia. El senyoreu ho ha dit ben clar, blanco i en botella, tu. Més qualitat en el treball i superar els mileuristes. I el dia 27, tots a votar, que no es pot deixar el futur de la ciutat en mans d'en Fernández Trias. I colorín colorado us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.